Tot comença, puc dir, el 2016, quan l'Azerbaidjan va atacar Artsakh. Vam perdre, no ho recordo exactament, però Artsakh va perdre alguns llocs. I després va començar la guerra a gran escala, el 2020. Ho recordo, va ser un 27 de setembre. Era dissabte, a primera hora del matí, a les 7. Puc dir que va ser la meva primera guerra a la meva vida, quan entenc el que està passant, quan escolto el soroll, quan entenc que hem d'anar al soterrani i és molt perillós i podem morir. El 2020 va ser realment inesperat per a nosaltres. Estàvem dormint al matí, era cap de setmana, dissabte, i a més no era la mateixa persona que el 2023, perquè el 2020 estava a pànic. Estava pregant pels meus pares, pels meus germans, per tots, perquè sabem que és una guerra i els nois han d'anar a la guerra. I no esperava que s'allargués durant 44 dies, que tinguéssim més de 5.000 víctimes. Puc dir que va ser inesperat per a nosaltres. Els meus pares em van demanar que abandonés el país i vaig venir a Erevan. Em vaig quedar a Erevan els 44 dies. Quan va acabar la guerra, el 9 de novembre de 2020, vaig tornar a Artsakh i em vaig quedar allà fins al 2023. Per ser honesta, estava pensant en si havia de tornar. Potser seria millor quedar-me a Erevan, treballar en algun lloc i ajudar els meus pares. Llavors vaig dir, potser aquesta és la meva última oportunitat de viure allà. I realment m'encanta Artsakh, amb tota la seva natura i tot. Tot el que estimo és a Artsakh, així que vaig decidir que aquesta és una oportunitat per a mi per ser-hi. M'encanta viatjar pel meu país i anar als llocs bonics. I vaig decidir que això hauria de ser un any d'explorar el meu país. Vaig tornar i tot per a mi a Artsakh no era el mateix. No hi havia llum. La ciutat on jo vivia, Stepanakert, estava en la foscor. Em vaig dir, no puc viure aquí, de veritat. He de tornar a Erevan. Era com si no fos al mateix lloc. I tenia por, era com... Quan tens por d'alguna cosa, tenia por d'algú em matarà o alguna altra cosa. Recordo que en els primers dies a Stepanakert caminava i solíem dir que Stepanakert és el lloc més segur del planeta. I realment ho era. I caminava pel carrer i tenia molta por. El meu cor va començar a bategar molt ràpid i veig que ve un cotxe i estava pensant, no és d'armenis, no és rus. Crec que és azeris, em mataran o una cosa així. I vaig córrer a casa meva i els meus pares van anar, què et passa? I començo a plorar perquè realment tenia por. I, per naturalesa, sóc una persona molt valenta, ho sé. Però en aquell moment vaig dir, què és això? Què està passant? I per què tinc tanta por de tot?
I llavors és com tot. És per naturalesa que d'alguna manera la gent acaba adaptant-se a tot. Al principi, quan estàvem asseguts a casa nostra i estàs mirant a Xuxí i saps que no és tan lluny, per tant, si la guerra comença, els azeris poden venir a Stepanakert i matar-te,